Ara us presentarem una activitat que el que intenta és connectar vida quotidiana i matemàtiques. La van fer nens de P5, nens de primer, nens de quart i nens de sisè. Com que reben molts regals i trenquen molts paquets, vam pensar que una possible activitat podia ser precisament embolicar. Es tracta de trobar les mides d'un paper quadrat que permetin embolicar una capsa donada amb el mínim paper possible. La gent ha de buscar com poder lligar una superfície que és un quadrat amb una capsa que acostuma a ser un poliedre. La metodologia de treball ha consistit en experimentar tant la mida necessària del paper quadrat per embolicar la capsa com les posicions relatives del paper i la capsa. És interessant aquesta idea, no? Que pots manipular i sempre que una activitat sigui manipulativa sempre és més significativa pels alumnes. S'han anat provant diferents posicions fins a trobar que la millor manera de situar la capsa era de manera que la diagonal de la cara quadrada de la capsa coincidís amb la direcció dels costats del paper. En els de cicle mitjà se'ls va plantejar que agafant una capsa que sigui un prisma quadrangular, esclar, podia ser aquesta, podia ser aquesta, podia ser fins i tot una aproximació a un cub, que miressin, aviam, com la podien lligar, com es lliguen els regals, utilitzant el mínim de cordill. Primer de tot hem relligat la capsa passant per les dues bases i per les quatre alçades, però bueno, després hem mesurat la ràfia i ens hem adonat que segurament hi havia una manera que utilitzava menys ràfia, que era l'objectiu de l'activitat. S'ha assajat el sistema de fer un lligat en paral·leles a la diagonal de la capsa, que és la manera habitual de lligar les capses de bombons. Tant a partir del que heu fet com a partir del que veureu dels nens, quin tipus de connexions permet aquesta activitat? Aquests nens, manipulant aquest material, connecten la vida quotidiana amb la geometria plana de l'espai, amb la mesura, i bueno, els ajuda a manipular i a entendre-ho. Quines possibilitats de connexió té clares? Vida quotidiana i d'allà treure matemàtiques. Això va durar uns quants dies, uns quants bastants, i que les preguntes del mestre tenen una importància gran.